Just davant de l'Hospital Vall d'Hebron i a tocar de la Biblioteca Albert Pérez Baró és on els veïns de Montbau proposen construir un casal per a la gent gran del barri. Sería el espacio ideal, está dentro del eje horizontal de actividad del barrio, se accede bien a pie plano y es un espacio que podría englobar pues, todos esos equipamientos de barrio que ahora mismo no disponemos. Els veïns no entenen com el barri amb un percentatge més alt de gent gran de Barcelona no té casal d'avis. Adverteixen, però, que també els fan falta altres equipaments. Ni tiene centro cívico, ni tiene casal de barri, ni tiene casal de gent gran, ni de joves, ni de infants, ni de ningún tipo. Quiero decir, lo que tenemos es la sala polivalent, que es un espacio diáfano donde las entidades hacen actividades. Aquesta sala polivalent és una de les opcions que tenen ara les persones grans al barri. També hi ha un espai gestionat per una fundació privada, però que, segons els veïns, no satisfà tota la demanda. Amb un 32% de la població per sobre dels 65 anys i 3/4 parts d'aquest percentatge amb més de 75, Montbau és el barri més envellit de la ciutat. Les parelles que hi van anar a viure quan es va construir fa més de 55 anys s'han fet grans amb el barri. Abrimos codos, muy bien.